Bona tarda, amics i amigues. Tornem una setmana més a casa nostra, una setmana que no quedarà en l'oblit. Després de tant de calp, per fi presència femenina a l'estudi per contraposar l'olor a classe de tercer d'ESO que fa això amb tanta cigala. Com no havia vingut mai cap noia fins ara, com diuen els de poble, no vols cafè, doncs té 2 tasses, nosaltres no 2 tasses, sinó 3. De ben segur que ens ajudaran a equilibrar l'IQ de la ràdio. Avancem setmana rere setmana, el temps vola i la nostra popularitat puja com l'espuma. En boca de tothom tornem a La Riota, un programa d'humor on diem més del que toca i de ben segur que fotrem la pota. Bravo! Bravo! Saludem els nostres estimats col·laboradors habituals, Marc Cabrone, el nostre García Lorca particular, esperem que no acabi com ell perquè fa tota la pinta que sí, i el Nine, el qual segurament firmarà el pròxim single amb les convidades i serà el temazo de l'estiu 2021. El teclat de Ràdio Molins de Rei, el gran tècnic Albert Romeu. Quan em van dir el nom de qui ens visitava, primer vaig pensar que eren un trio que cantaven als escenaris de l'Eurostar Benidorm, però vam acabar descobrint que hi havia molta teca a part d'esglosar i molta tralla darrere. Avui, amb tots nosaltres, ens visiten el Pecado. A La Riota rebem els nostres convidats com Déu mana, jarana, alegria i poesia catalana. En aquest tuguri que comença a ser un temple, estem d'enhorabona. El nostre objectiu de fa setmanes era portar alguna dona. I no n'hem portat una ni 2, sinó que n'hem portat 3. I de les bones, ara estic pensant que molaria molt que fossin les 3 bessones. Però no, avui no han vingut la Teresa, l'Helena i l'Anna, molt millor, avui tenim la Cova, la Quincy i la Catalana. 3 de les components del Pecado. Bones tardes, amigues, soc Marc Llibre, encantado. El Pecado Records és un col·lectiu de visibilització per les artistes en un món ple de micos i masclistes. Des d'aquí, admiració, escalf i, sobretot, recolzament tindreu al vostre lloc quan la Riota estigui al Parlament. Avui toca programa dels que poden sortir fatal, sobretot si l'escolta Ortega Smith i Abascal. Fills de puta que creuen que les dones només són vagines i mamelles, que es pensen que el món és d'ell i no saben que el món sempre ha sigut d'elles. Jo el que sí sé és que aviat ens caurà una querella i espero que la pagui el meu estimat Carles Capella. I si no podem pagar, doncs baixarem persiana. I una altra cosa, sempre ens quedaran les festes de la Quincy amb gin tònic rosa. Perquè la vida és això, pujades i baixades, i això ho saben molt bé les nostres convidades. Festes on els veïns es lien a pedrades i nits a razmataz amb multes perdonades. I és que ja veus qui ho diria que el Pecado avui aquí vindria, o que la Cova un bon dia marxaria lluny del tros de merda jefe de la lleteria. Noies, tot té un procés i sempre val la pena si hi ha raons de pes, com l'amor de la Cata pel seu nòvio escocès. No pareu perquè de feminisme en fa falta molt més. No tinc ni puta idea d'astrologia, llegir mans o tirar cartes, només espero que d'aquest món de merda no n'acabeu fartes. Perquè triomfareu, us ho dic amb total certesa, he vist el futur a dins d'una cervesa. Ara sí, benvingudes a La Riota, amigues del Pecado. Fa una mica d'enveja veure que sou intel·ligents, joves, talentoses i guapes, i nosaltres només 3 idiotes que els dimecres a la ràdio foten xapes. Nosaltres aviat morirem i només serem bons records i molta cendra. Avui amb vosaltres ens toca callar, escoltar i sobretot aprendre. La Riota. No amaguem la merda sota. Molt guai. Què tal? Bona tarda. Tornem a trobar-nos a un altre programa, avui amb convidades de luxe. Primer de tot agrair que hagin vingut amb nosaltres. Què tal, noies? Tot bé? Nervioses? Molt bé. Bueno, teniu més cara que tota aquesta paret, per tant de nervioses no crec que ho esteu. A veure, repassem, fem la llista de l'escola. La Cova, la Quincy àlies Pussy Roig i la Cata de Catalana. Vale? Perdoneu si m'explota el cap en directe, però tot això m'està superant. Les Pecado us diuen, ¿vale? No, de el Pecado. El Pecado, ¿eh? Vale, o sigui, el Pecado. Ja no l'has Pecado, el Pecado. Vale, grup de noies autogestionades i representades, col·lectiu no mixta que, entre altres virgueries, fan música, canten, DJ, astròlogues i estudien també el temps lliure. És acollonant. Expliqueu-nos tota la moguda, aquesta que porteu a sobre. Qui Tota la comença? moguda. Sí, podeu parlar totes alhora. Que és el Pecado, tot el que feu... Sí, trepitgeu-vos. Va, tu veia. Pues sí, som un col·lectiu, com molt bé has dit, de dones artistes, llavors fem de tot. Jo no he dit això, però... Ah, no? Pues Sí, vaig però dir que... va bé saber. Bueno, artistes, sí. Sí, No? I res, aquí les 3 presents pues, cantem, fem música urbana... I punxeu també, no? Perquè la Cova ha punxat. De fet, vull dir, P de Cova és punxadiscos. Sí, és punxadiscos. Hòstia, És que m'encanta. Jo pensava que era postdata Cova. Saps allò? En sèrio? No, és perquè vaig També començar molaria. punxant i PT. Però saps- Però la penya no ho Postdata pilla, Cova com la No, peli, no. mola. És que saps allò que es fiquen... Sí, els noms aquests americans,
que aquí els doblen i diran DJ no podia venir a la fiesta. Sí. I és DJ. Pues PD és punxadiscos, però em flipa el terme. Sí. Bueno, està bé. O sigui, al final el que feu realment és muntar festes. No només. Pecado parties, tio. Sí, però vull dir, l'excusa de cantar i tot és perquè es munti una mica la Ens ho passem bé. Vale. Sí. Però volem fer més coses a nivell de tallers. Tallers? Saps? Sí. Però quin tipus de A mi m'agraden molt les pulseres de cordes. No, crec que no van per aquí. Vale. No, desglosa. Quins tallers? Sí, tallers a nivell, pues, jo què sé, no només de feminisme, però, saps, com englobar-ho també amb l'art, de que sí, pues, jo què sé, una del Pecado es motiva i vol fer un taller de pues, punxadiscos, pues, saps? Vale. No, és que o la això està producció. guai. I englobant amb la pregunta que feia el Carles, que us vull traslladar, no sé si l'ha fet després o no, és el tema aquest, de que creieu que l'artista com a dona està evolucionant això aquí a Espanya, a Catalunya, cada cop esteu més dins, la motivació de fer tot això, com us veieu com a dones dins d'aquest món? Pues totes des del Pecado, des de que hem entrat al Pecado, ens hem motivat molt més i hem creat molt més que quan ho estàvem fent soles, saps? Ha sigut com un empujó. Exacte. Però veieu que la gent s'ho recolza més ja? O creieu que la dona encara està... Jo crec que potser encara està una mica més enrere, però que cada cop està entrant més a dins de tot aquest game, no? Estàs a punt d'acabar malament, de la roda. No, en plan, o sigui, ho vam fer com fa un any i superbé. Perquè... La gent ens va rebre superbé, la veritat. Perquè quantes sou? És a dir, avui sou 3, però el grup aquest jihadista, és a dir, de quants membres estem parlant? Ja està, dislike al vídeo. De quants membres estem parlant? Ja ho hem aconseguit. Actius crec que 10 o així. Vale. I són gent que heu anat coneixent, doncs, en el transcurs de totes aquestes festes que heu anat muntant aquest any, que hem estat tancats tot l'any, però bueno, mola que us hagueu conegut els últims mesos, estan de festa. Perfecte. Segona pregunta. Bueno, us veu conèixer en un bolo totes, vale? Em consta? No. Vale? Vam crear el bolo, o sigui, en plan... Però a mi m'han dit, es van conèixer totes a un bolo. Jo he pensat, haurien anar molt drogades per en un bolo començar tota aquesta moguda. Joder. Va per aquí? No. Estem deixant bé el Pecado, No va per aquí. Va, Si nosaltres ja ens coneixíem, algunes... Llavors jo vaig fer un Insta-story del pal, volia crear algo així amb dones. Sí, podries haver fet un equip de futbol, no? Sí. No, però és que les coses van així, es van per Jo tenia final. pensat com un segell autogestionat de dones, no sé què, bueno, al final un col·lectiu, i com que jo a elles dos les coneixia, però bueno, com que em van contactar moltes dones i tal, i arrel d'això vam fer una assemblea, no sé què, i vam anar creant. És molt copaire, no, tot? Molt democràtic, Tu votes a la CUP? Home, i tant, tio. Jo si he de votar, voto les teves arracades no fan gens la pinta de votar a la CUP, En què porti això, sóc anticapitalista. Exacte, hem de trencar esquemes. Distingiu. M'agrada, sí, m'agrada. Sí. De fet, no s'han posat els cascos perquè anava una mica en contraposició amb el pes de les seves arracades. Però bueno. Clar, antes el look que escuchar el programa de mierda este. Sí, però votant a la CUP, tio. Jo voto a la CUP, menys mal. Jo no, però m'encanta també que voteu a la CUP. M'encanta la CUP. Sí. Quan parlem de no mixta, dintre d'aquesta definició, és perquè no voleu veure un tio ni en pintura. Us asseguro que d'aquí sortim sent del Pecado, nosaltres, perquè aquí pecat n'hi ha un bon rato. Sí, hi ha un bon rato. No voleu homes. En cap dels sentits? A veure, una miqueta de pal, no? Fem pal, els tios. Fem pal una miqueta. No, però jo entenc que no, o sigui, que no és un tema de que no voleu homes, sinó que els homes ja tenen moltes vies per... Exacte. No? Va per aquí. O sigui, va ser per crear un espai només de ties, la veritat. Exacte, però perquè les ties hi ha menys falta d'oportunitats en aquest aspecte. Bueno, perquè, o sigui, jo crec que també els tios és com més fàcil que s'ajuntin entre ells, saps? I potser nosaltres era com que cadascuna ho feia, però per separat. Estic d'acord. I aleshores és com, bueno, doncs ens coneixem i ho fem juntes. Jo crec que dins d'aquest tema o d'aquest món, i potser en general... Costa molt dir-li, jo no, també. No, però hi ha menys noies. Hi ha menys noies, per tant és més difícil ajuntar-se. Jo he començat a fer trap i he vist o sigui, m'he pogut juntar amb bastants nois i tinc molts temes amb noies d'alt, però hi ha menys i em sembla bé que us ajunteu d'aquesta manera, vull dir... O sigui, avui ens esteu fotent un favor, no? Així parlant clar, així venint a aquests 3 nois... Bueno, i reivindicant una mica també que... Com? O sigui, s'estan fent un favor i reivindicant que aquest espai que jo també que ha de ser 50-50. Sí, però que no entenc. Vull dir que poden fer coses amb nois, el que passa sí, que el Pecado no. No, i tant.
Jo si vaig un dia i vull inscriure'm al Pecado, no em doneu la fitxa. Jo entenc que els nois us fem Bueno, sí, un transgènere segurament sí que seria acceptat, no? Sí. Sí, és a dir, home, sí, collons. Una persona que sent dona, encara que tingui un cimbrel que arribi al terra, doncs... Molt bé, Cap, has estat bé aquí. Molt bé, hòstia, no havia pensat aquesta variable. Està malament que el vídeo és un col·lectiu així, Marc, amb el tema com està tot plegat. Bé, noies, per què el Pecado? El nom? Sí. Uau, això va ser molt inesperat. Sí. També en un bolo, no? Mira, voleu que us expliqui la història? Perquè mai l'he explicat. Estem aquí per explicar històries. Vale, doncs vinga. Jo estava a classe, i estava llegint un llibre, no sé què, del pescador. I jo, amb la meva gran dislèxia, vaig dir el pecador, no sé què. I estàvem just parlant-lo del tema de com es diria el col·lectiu. Jo això no ho sabia. És un tema de dislèxia. N'és d'un problema d'addicció, no? Sí, és un tema dislèxic total. Total, que jo vaig dir, hòstia, el Pecado. I amb la meva col·lega li vaig dir, hòstia, molaria el Pecado pel col·lectiu. I llavors ho vaig dir pel grup, que estàvem just decidint el nom, i els hi va molar i van dir, hòstia, sí. Sort que no et va sortir el pelado. No, sort que no va pronunciar-ho bé i es van acabar dient les pescadores. M'agrada el nom. El logo és una mica atrevit, vull dir, jo m'estic fent gran, però... El logo és com una poma, no?, que representa... És un xotxo i... Jo anava a dir que entra amb dos dits, en plan, amb ungles i tal, i... Amb ungles, clar. Sí, clar, és tot... Clar, les uñas de gel. Clar. Exacte. Tota la cultura. Com la Rosalia, no? O com la Batgirl. És el que anava a dir. Perfecte. La catalana, a més, ha tret mixtape. Sí, Emotional Cata. Jo he dit CD, però és que reien a mi no tinc Spotify, en plan, em veuen una mica arcaic, vale? Estem xocant una Cap boomer. Has dit que les has buscat a la web de Twitter. T'han dit boomer algun cop? Sí, algun cop m'han dit boomer. Llavors, m'ha dit, hòstia, però em trobaràs a YouTube, també, Explica'ns. Està tenint èxit, porta 5 dies, bona rebuda? Sí. Bueno, porta des del 14. No sé comptar, però 14. no sé quants dies són. Bueno. Però... 19, 4, bueno, està bé. Es diu Emotional Cata, està a totes les plataformes digitals i sí, l'he tret així d'una, sense cap videoclip ni res, però ara el 20 sortirà un videoclip d'un dels temes. I res, és una mescla amb... O sigui, no puc dir un gènere musical, és música urbana en general, perquè hi ha trap, hi ha rap, hi ha reggaeton... Jo això ho entenc, el que no entenc és lo d'una. Què vol dir d'una? Que ho has tret d'una? Bueno, que ho vaig treure un dia així random, però que normalment es fa una mica de promoció i es fa un videoclip... Pensava que era un tema quantitatiu, a lo una jo sola. No, el concepte... No. Si ho faig amb la Quincy, lo he sacat de 2. Però canteu les tres? Canteu les tres a la mixtape aquesta? No, és... No, per mala sort no he fet cap... O sigui, he fet només una col·laboració. O sigui, les Pecado et promocionen, però cantes tu sola, no? Per falta de gana. Clar, jo no les vull. La meva mixtape vull qualitat. Que es facin una d'elles. És broma. El Pecado s'acaba. Bueno, doncs... El Pecado s'ha acabat avui, no? El Pecado tenen problemes interns. Sí, no, exacte. Bueno, animem a tothom que escolti aquesta mixtape. Jo seré el primer que faci quan sopi avui. Gràcies. Fins on voleu arribar? És a dir, ella em deia que volia fer més coses, volia crear tallers de tots tipus, però realment preteneu aconseguir fama o renom, o realment us està bé ser 10 persones de barri que no us faci ningú ni cas i que us ho passeu bé? Pregunto, Vull dir, hi ha gent que a vegades ràpidament vol els 10.000 likes, vol pujar i perd el contingut. Jo crec que això, cada persona... Cada una creixem també individualment, saps? Vale, o sigui, punyalada per l'esquena, no? La que puguem... No. Però, rotllo... Jo crec que està anant molt bé el que estem fent... Us ajuda a propulsar-vos individualment des del col·lectiu anar a l'individu, no? No tenim un plan establert, és com que anem fent... No hi ha un full de ruta, com l'independentisme. Jo crec que és el més guai del nostre projecte. Com aquest programa i com el procés. I com el procés, està fantàstic. No tenir full de ruta. Crec que és el més guai, o sigui, perquè anem fent i anem improvisant. A l'aventura, no? Sí. És molt guai preguntar-li al Junqueras, el guai que ha sigut, el no tenir plan, però... Jo també estic amb elles, i més ara en el Monkey Vital, que fas un projecte i es va perfilant a poc a poc. Jo crec que la Riota al final és molt semblant al Pecado, també. Sí. Es va perfilant... Sense ungles de gel, però... Bueno, perquè no m'hi he posat, Perquè jo me les mossego, si no les tindria. Exacte. Perquè mira, jo orelles tinc per ficar-me aquestes arracades, No, però sí, la veritat és que... Podies dir alguna cosa... No, això... On te les has comprat? AliExpress sempre. Pensava que et preguntava on t'has comprat les orelles. Hòstia, dic, de moment... Bueno, el tècnic ens fa penyolada i ens anem a la secció del caixa o faixa. Vale.
El tipo me persiguió con sus acólitos más de 100 kilómetros. Llegué a Tánger y... ¡Para porta! Endavant, Vale, avui noies, any. entrem al caixa o faixa, antigament conegut com plata o plomo, i és molt senzill el funcionament. Sí, com si hagués mort. RIP. I és molt senzill el funcionament. Us donem dues opcions i heu de triar la que més us agradi o la que menys us desagradi. Vull dir, podeu donar algun tipus d'argument i tal, o no. Si no, us la suda, doncs let's go, vinga. Pots fer 1, 2, 3 i que responguin a la vegada, a veure els gustos que tenen. No, no. No, perquè se separa el pecado al final. Amb el pulsador, Clar, exacte. Bueno, Common, anem allà. Vinga, easy, al principi tampoc no em mereixeu la part de Mar o muntanya? Muntanya. Mar. En sèrio? Fantàstic, molt bé. Molt bé, hi ha una que està fora. És que visc al mar, tio. Ho faria per ordre, No, o sigui, poden anar dient. Botellón o discoteca? Botellón. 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 Hòstia, Ho dic per per pressió. no ho diguis per entrar al grup, Molt tio. coaccionada, com, No diguis per Si hem entrar de muntar tu jo, però vull dir... Tornar a una Trenca, discoteca després del Covid em sembla com molt lluny, saps? M'haig d'adaptar a lo que vingui. Això està bé. No, pues jo no estic d'acord. Jo sóc dels que, havent a discoteca, disfrutava més el botellón. No, a mi em passa Sí, el sí, mateix jo amb també. a mi em passa el mateix amb lo de follar. Ho veig molt lluny, m'has d'adaptar. Ja, no, clar, no, hay COVID. No és mi culpa, no soy Clar, feo. per això. Vale, aquesta l'havia tret, però la Cata vol que la fiqui. Cubata o birra? Ràpid. Cubata. Cubata. És que aquesta generació està molt Però- vodka amb taronja calenta. Però és difícil, depèn del mood. Vodka. Bueno, Ginebra rosa. Exacto. depèn. Roncola. La revolució dels somriures o els contenidors en flames? Contenidors en flames. Urquinaona. Vale, Fire. Audiencia Nacional Intensifies. No, és que Burritol. una mica ofèn la pregunta, però bueno. Fuc No, cola. seguim. Si t'ofèn, tampoc vull dir, em sap greu. No, estem a punt de marxar. Aixeco. Vale, una que m'agrada molt perquè s'arriba a l'època. Nadal, sí o no? Sí. Sí. Sempre sí, però... La catalana ha aquest fet així any- una cara en plan... No, Sí, tu no, també? Sí. doneu algun tipus d'argument, sisplau. Bueno, Sí, perquè us estimeu molt. Sempre entre sí, vosaltres. a mi el Nadal m'encanta. Sempre Ets sí, xulo, ja És un sí. moment de les nostres vides. No, és que Sí, jo pensava que collons. dirien que No no. passa res, no ets menys underground, Jo- és- s'agrada no, no. el Nadal, tio. És una festa Vale, religiosa, sí. però a mi al final sempre m'ha portat a A mi la reunir-me amb la religió- família i és Sí, algo a mi guai. m'encanta, Però no és el la que passa religió. que aquest any ho veig una mica... Bueno, Sí, No tinc ganes, és desengelat, sí. Ui, Sí, les però ganes Nadal- d'extraure'm d'on sigui, Ja tenim això. No, jo ja tinc l'arbre muntat, saps el que vull dir? Vale, som Sí, team no, Nadal, una no? planta de marihuana. Vale, Batgirl o Rosalia? I raons. Batgirl. Perquè Batgirl. una sí, però buscau malament la Rosalia o simplement és que us agrada més la Batgirl? Ens agrada més la Batgirl, Heu no? fet algun tema amb la Batgirl? No encara. No, però algun dia segur. Bueno, ara La després tenim a després l'espera. Un dia que estigui al després la truquem poble, des del programa li que dic- hem parlat amb ella i... És broma, De moment és com referent, rotllo. Sí. Vale, sí, Heavy. rotllo... Més Bastant que referent. referent, ja quasi una... Bueno, una divinitat. Un ser no, per celestial. vosaltres. Sí, tal qual. exacte. Bueno. No us sembla una mica curta? Aviam, per curt, Per curt jo, tu, no? no? Ja. Exacte, és que clar. Tio, jo vaig conèixer l'Alba i la Batgirl i crec que s'ho fa una mica a les entrevistes, Sí, tio. hòstia, a mi em Jo sembla crec- que abraça amb molta jo crec que hi força tocava el molt retras més. mental. Jo l'únic que sé és que el seu pare era el genís de Ben del Pla. Oi que sí? Sí, té coco. Jo crec que sí. Te'n recordes, És molt el fort. violador. No, sí, Molt sí, fort, el seu sí, pare no, és aviam, puto però són violador. els Si no hagués porros, fet no? trap, Que és anava fort, no? Diu la cova que són els porros. Vale, Joder. sí, podria ser. No, però si no són els porros, Però és si a una totes talanassa. Mary les Jane. cançons ha de dir hachís o marihuana. Rollo, en plan, adentrar dentro. Sí, per ser un hit a És l'entrada. el personatge. Passem a la següent. Reencarnació, rotllo altres vides i tal, o la mort mítica, cel i infern? Reencarnació. Home, ojo amb Cel el que et toqui, infern. Jo és que no crec en res d'això. Quan la palmem, a la caja. Sempre. Saps el que vull dir? S'ha acabat. Sí, al container. Vale, bueno, una de cada, no passa res. Demanar permís o demanar perdó? Perdó. Permís. Permís. Què he dit perdó? Què he dit perdó? Jo, permís. O sigui, no. Mira, això va molt lligat amb el masclisme, una cosa, jo crec. voleu trencar les barreres de la societat. És que sempre demano permís. Com a dones empoderades i feministes, què collons heu de demanar permís vosaltres? Vosaltres demaneu... Bueno, com deia Ja. Manel Vidal, no demaneu ni perdó. Feu el que us surti de la vagina. És que que soc jo ho molt relaciono respectuosa. molt amb el masclisme, saps? En plan, si algú, bueno, no sé, saps? Del pal... A mi m'agrada que em demanin permís.
no perdó, saps? Ja, sí, Exacte. home, sí. Bueno, Ja. És qüestió de Ei, respecte. no totes han de ser tan maleducades com vosaltres. Exacte, aquesta variable no l'havia considerat, sí. Depèn de I quines més que n'hi coses, ha, sí. de Per variables. això. És respecte una miqueta, no? És que ara no? quedaré jo també com... Això és el que t'estan dient. És respecte, tio. No, tu m'has Hòstia, paio. És que que no m'acaba de fotre un gol. Bueno, nois, deixem-ho aquí. S'ha vist qui té respecte Sí, i no perquè passa a més res. ara... Deixem-ho aquí perquè el llibre, no sé el com llibre sortir ja té d'aquí ara. 7 unfollows. Rombitos rojos, ponérmelos, por favor. Follant mitjons o sense? No me'n recordo, però... Hòstia, hòstia. Hola, brutal. No, aplaudiment a cama, sisplau. O sea, Se aplaude, chicos. Aplaude, chica. Siempre que se puede, o sea, si surge, pues como sea, ¿sabes? O sea, no me lo planteo en el momento. Anava a dir, però depèn una del vez- moment. Una vez surge... Ah, Però depèn pot del haver un moment de mitjons, Fantàstic, bé? parlem-ne. Què? O sigui, pot haver un moment que els mitjons entrin Sí, bé? i tant. Sí? Sí. Sí, no. Hoy És que- pollas Carles, carcama. No, és que m'acabo de fer alta a Spotify per al mixtape. No, pensava que era la gent que Tu ets menys de mitjons, estaria amb tu. Sí, ella és l'únic. És l'únic de tots els que han passat per aquí. Tu Molt bé, no? Quincy, tu no? A veure, no sé, és una mica com... Además, poc Pierre- romàntic. És guarro. No, que no Pierde, escribeixin, que no escribeixin. No, yo creo, Marc y Carlas, que pierdes agarre también en sábado. No, Con nada, calcetines nada. resbala más. I fa electricitat. Hòstia, molt bé, Carles. Suposo que es veuen uns dits garrativats allà en Això t'ho va dir tensió. el Manel, Hòstia, pues, Carles, avui has sortit guanyant. Vull dir, no m'ho Bueno, esperava. són les primeres dones que anem al programa i em donen la raó. O sigui, No, aquí ens molt hem bé, de quedar molt amb 3 dones o amb 4 calvos. Pues és un bàquer, O sigui, parlem-ne, Vull dir, No, no. veurem les pròximes convidades realment. No, te l'han donat 2 de 3, tampoc. No, Bueno, 2 a 3 és majoria. O sigui, Sí, no? Sí, al Parlament. Sí. Aquí volem fer independència amb 51. Masturbar-se amb el poder de la imaginació o amb porno? Porno. Imaginació. Imaginació. Joder, Cabe. Sempre soc la rara, Se tio. aplaude. Tu porno? Se aplaude. Avui sortiré... Quincy, t'has de dir que ets un tio. Em sap greu dir-t'ho. Els meus amics sempre m'ho diuen. És que és un Bueno, tio. pues no som amics, ara. És un tio. No, vale. Vull dir... Ostres, imaginació, sí. Però Ja, quina és És molt més guai, és molt No, més... No, el Carles t'ho podrà dir. I amb... No és molt més guai. Vull dir... Sí, és a dir, pots manegar una mica més els Molt tempos més amb una misteri. relació. I és veritat que pots seleccionar qui vulguis. Clar, exacte. Exacte. És la cosa important. De moment la Kevin Olives al mercat no ha fet cap vídeo porno. No, choose your fighter. Com el Tekken. Com el Tekken. Reggaeton o trap, Carles? Entenent tot això, aquesta pregunta, perquè hi ha molt de masclisme involucrat en això i tal, si les noies poden escoltar això o no. Reggaeton o trap? Buah, és difícil, però reggaeton perquè em dona molta vida, tio. Reggaeton. Para bailar y todo. Perquè perrear és lo millor Cuando que voy hi ha. taja lo que quiero es reggaeton, ¿sabes? Sí, reggaeton. Però m'agrada molt el trap també. Però perquè és que tu... Feu trap. Clar, exacte. Sí, Bueno, de No, tot. les dues, fa les dues. És que no us he escoltat. Jo no sé. faig les dues. No és veritat, Però tu com et prepares les entrevistes, tio? Una cançó... Ja ho has vist. Amb una Perquè cervesa... cantes en català, entenc, catalana. Sí. Tu, tot en Bueno, català. No tot. totes. No tot? No tot. O sigui, toquem Espero que mai també. em tirin hate per això, però hi ha En cançons castellà també. castellà. I això del nòvio escocès que ha sortit abans, o sigui, pots tirar-t'ho en anglès també, així en plan... Tu està Una miqueta, preguntant estic perquè fent com que heu cançons una mica en coincidit tant, a veure anglès. si estàs soltera. Ahà. Sí, sí. No, home, no. Només faltaria. El nòvio tio. escocès amb mitjons, sisplau. No. Per acabar, sisplau. La Riota o gent de merda? Perquè ho ha anat allà. Heu anat al gent de merda? Uau, sí, i tant. No passa res. Els hi podeu dir amb ells, no passa res. La Riota o gent de merda? Hòstia puta. Aquí anem així. 3 Mira, penes o 3 esteu xotxos, fatal, no? Jo només he anat a la Riota, per tant, Riota. Gang! Però no per res més, Vull dir, Joder, vale. tampoc. Tia, porta. Una cosa, ens feu això per... Sí, per I si crear ho algo. miren, què? No, mira. No mira ningú. Sí que ho No mira miraran. aquest programa. No mira ningú. Sí que ho miraran. Una Tia, d'elles és queda bé. O sigui, al final què hem dit? final. Els dos? No, la Quincy ha dit la Jo Riota. la Riota perquè estem de risses. Vale. Ella és Jo un també, tio, perquè per avui tant, la estic Riota, molt no? feliç i és un bon dia. Bueno, s'aplaude, Vale, chicos. No per vosaltres. Fantàstic. Anem a debatre una mica de com està el planeta, nois i noies. Bé, anem a parlar 3 minutets de com tenim el cotarro, perquè no estem pues, per tirar coets, vale? Comença la desescalada del dilluns, entenc que... Quina edat teniu, vosaltres? Jo 25. 23. 20. Vale, o sigui, anem de dalt a baix. No estem per tirar coets i comença la desescalada, vale? Igual que doncs, les edats que teniu aquí. Us està marcant molt tot el tema, com ho teniu? A mi m'han despedit de la feina. Hòstia, Però avui, no? del Toni. Fent el xat. Ahir, oi? Hòstia, o sigui, és recent.
Sí, ahir. I a part, perdona, No, serietat. Crec que avui has tingut un accident de cotxe. Joder. Serietat. Sí. No ha passat res. Les coses com siguin, sí. S'ha de riure de les Va ser el dia que vam dir que venien, no? No, avui no he tingut. Vale, he tingut un accident de cotxe perquè, o sigui, he arribat al barri de la Quincy, que viu a un barri de Terrassa. Jo no estic acostumada. A la mala raça, sí. I vaig amb l'Audi del meu pare, vale? Hòstia, el teu pare està... Es complica la història, I he entrat al pàrquing, no hi havia pàrquing, Jo compro la pel·li, cap enrere, he xocat a un cotxe, m'han vingut 3 homes cap a mi, i jo l'he liat, m'he sacat la pipa, saps? Sí, perquè en el barri de la Quincy no te passa, no? Però, i aleshores, he tirat cap endavant, m'he carregat la matrícula, i, bueno, els tios m'han dit, vete. I jo... Què vol dir? M'han mirat el cotxe en plan, l'has cagat, però vete. I m'he anat pitant. Bueno, segurament demà el teu pare el matin, perquè s'ha quedat amb la matrícula de l'Audi. Però una pregunta, és a dir, i t'han fet fora arrel d'aquesta història? No, m'han dit que em piri rotllo vete d'aquí perquè l'has liat. No, diu de la lleteria. Ah, vale. No, la lleteria és una altra. No, és que si vaig deixar la lleteria, vaig començar una altra i m'han fet fora de la segona feina. Potser ens hem d'esforçar una mica més. El tema és sèrio, aquí. Això és tema sèrio. Quines explicacions t'han donat? Bueno, si són X, és que no vull explicar en profunditat, però bueno, no hi ha feina. L'explicació és que no hi havia feina. Jo el que sé que el teu pare estarà content perquè no tens feina per pagar-li la reparació del cotxe que li vas trencar, deu estar content. No, ara m'ha cagat amb lo de que... No, és broma. No, ara quan arribis allà no tens rodes, ja t'ho dic ara. No et preocupis, a més, a l'Audi és un cotxe que no, la gent no el persegueix. Vale, bueno, la veritat és que viurem la desescalada com ens deixin. Teniu ganes de que ens obrin els bars un altre cop, de poder fer una mica de terrasser, jo és que, clar, jo he estat viatjant, llavors no m'ha afectat tant. O sigui, no és... Clar, perquè això es permet. M'ha enganyat? No. No, o sigui, t'has fumat tot el que és el confinament por ahí. No, és que es permet viatjar. És lo collonat. No, clar, van dir, no podeu sortir de Catalunya, jo vaig marxar. Jo vaig marxar d'Europa. Jo vaig marxar a Escòcia amb el meu nòvio. Ah, vale, o sigui que era veritat, vale. Després vaig anar a Irlanda i ara he tornat. O sigui, tot molt però improvisat i no... Tot és chill allà, llavors, doncs, anar... Chill a Escòcia. El Covid s'ho pren en calma, no, ja? Sí, totalment, sí. Sí, va a poc, no? Sí, exacte. Bueno, clar. Guai, tio. Allà la gent... Hi ha molt borratxillo a Escòcia, i a Irlanda. I tant. A Londres van tancar els parcs per primer cop a la història. A Escòcia, per el que em dius, també, sí? No? Bueno, el divendres, però jo he marxat, així que... Ah, vale, o sigui, quan vas veure... Quan obren aquí, saps? Realista. Vas una mica de mesura en mesura, com d'escau. I tu com ho estàs vivint, el tema de la desescalada que viurem ara? Jo fatal, perquè jo vida de bar m'encanta. Sí? La vida mejor, Hòstia. No, és que la Quincy... Amb la tragaperra, ara m'he imaginat, amb un context fatal. No, però... Manolo otro pincho. De terrasseta, no? Veig més de terrasseta. Terrasseta, amb la birreta, saps? A Terrassa, és que... I ja està, doncs clar. Vida social. Tota la vida. Sí, no, ja tens pinta, doncs bueno... Ja tens pinta de que t'agrada. No, és a dir, d'una mica d'això, d'aquesta interactuació social. Doncs bé, parlant una mica de l'actualitat, hem vist una mica als Estats Units com està el cotarro. Entenc que no sou votants o no seríeu votants de Donald Trump, per tot com està una mica el planeta. Ni del Pato Donald. Que s'acabi ja el rotllo, vull dir, Biden és igual de fi de puta, és només una mica menys fi de puta que Trump. Una mica menys racista. Sí, però amb la dona no. I una mica menys homòfob, però vaja, bueno, el nivell de Trump és bèstia, i diu que a les dones les saluda agafant des de la vagina, i això és així. Què dius? Bueno, tindrien un problema amb el pecado, segurament. Sí, és veritat, el Trump ho ha dit. Un par de hostias se llevaria. Sí, la bajita, Sí, no. Tema serio. Joe Biden té més anys que Gandalf, vull dir, no sé el que pot durar en el mandat, però poc. No crec que l'acabi, i si visita el barri de la Quincy i va amb la cova amb cotxe de copi ho tindrà complicat. Noies, trenquem amb això i ens anem a l'última secció, la secció del Marc Cabrone. La Riota. Diem el que ens rota. Companya, arranca, sisplau. Què passa? Què ens portes avui? Avui, a veure, em vull endinsar en un món desconegut per mi, del qual no tinc ni puta idea, cosa que no em suposa cap problema, perquè és el que porto fent tota la vida, parlar sense filtre d'algun tema del que no sé absolutament res, cosa que no m'ha portat èxit, però bueno, m'ha fet que perdi una mica la por a fer el gilipolles. Aquest món desconegut és l'astrologia, les nostres convidats el coneixen. Per lo que jo he vist a Wikipedia és la doctrina i estudi especulatiu de les influències dels astres, és així?
Correcte. Vale, una cosa, si vius a la... Especulatius ja molesta, com a teoria. Sí, clar, exacte, perquè ja estàs especulant. Però si vius a Barcelona o àrea metropolitana, els astres els veus poc, no?, amb la contaminació. Però els astres et veuen a tu. I els sents? Hòstia, és que... A Molins veieu molts astres. Marc, no, només nosaltres tres, però... Segur que hi ha algú per aquí que ha regalat hasta una estrella a la qui seva ens hagués ciutat. dit que estaríem fent una secció de... Passarà. d'astrologia, Bueno, un món, això que deia, que les nostres convidades els encanta i inclús crec que he sentit que la Cat ha estudiat. On s'estudia això? No he estudiat, però en sé bastant. Vale. Però això s'estudia, hi ha llocs on pots estudiar astrologia. Però no a la universitat, no a la... Universitat de... Bueno, això a Sud-amèrica sí. Sí? Tinc entès que sí. Jo tinc entès que no, però... Vale. Però tu creus? A l'astrologia? No, ara vaig. Vale, perdó. Doncs que mal. Bueno, si no tenim poder, Exacte. Ja va, arrenca. Bueno, una mica sí. En tot cas, l'astrologia és un món amb molt mala premsa, que tampoc m'estranya, perquè els seus màxims exponents, com a mínim aquí a Espanya, són gent com Rapel, Sandro Rey, el que escoltarem a continuació, si tinguéssiu cascos. Aquí hay algo negativo que usted lo persigue, porque usted los tiene de trabajo, sí que trabaja, pero luego se le quedan estancados. Y no llega el momento ese con que usted encuentre esa estabilidad. Eso es lo que le está ocurriendo, ¿sí? No, estoy en el paro. También usted echa muchísimo de menos a un hombre que murió en la familia, ¿verdad? No, porque mi padre murió y no lo he conocido, no. Pues es lo que le estoy diciendo, que su padre murió. Pero bueno, vale. es igual, usted no me quiere entender, no pasa nada. Bueno, també tenim a Esperanza Gracia, no sé si la coneixeu, aquesta va intentar conjurant el cosmos allunyar el Covid-19, també la podem escoltar ara. Es que voy a hacer una pelota de nieve y se la voy a tirar al COVID-19. Voy a conjurar al cosmos para que me ayude a congelar a ese COVID-19 que no vuelva a molestarnos más. Espera que tiro otra bola. Yo me laré las manos, pero a ti te voy a alar también. COVID-19, desaparece de nuestra vida, desaparece. Per cert, d'això li han fet una versió de trap que està bastant divertida. Estan veient molt malament aquesta dona. Molt malament. Bueno, també tenim Aramis Fuster, Maestro Joao, en definitiva un gremi... Que bo, Maestro Joao. Molt, ara el comentarem. En definitiva, un gremi representat, repeteixo, com a mínim a Espanya, per un grup d'alcohòlics politoxicòmens amb decimetes de síndrome de Down, que el que fan bàsicament és, en nom de l'astrologia, endevinar el futur d'alguns pajilleros que a les 3 de la matinada no tenen res més a fotre que trucar a aquests tarats mentals amb l'esperança que els hi canviï la merda de vida que tenen. Alguns endevinen el futur a partir de cartes, altres llegeixen les mans, Sandro Rey fa bàsicament el que li surt de la polla, no segueix cap línia més clara, més enllà de la que marquen les veuetes que ella escolta dins del seu cap, i Maestro Joao, com deia l'Àlex, llegeix el futur a partir d'una tècnica que consisteix en mirar i palpar-te el que ve sent a l'anus. Cosa que estic... Més natja que anus. No, anus. Ell diu que toca les arruguetes interiors de l'anus i et diu el teu futur, cosa que em sembla molt original per voler-li anar fotent el dit al cul a la gent, em sembla bé. Bueno, noies, us sento, potser sou l'excepció, però en general l'astrologia és el tren que et porta més ràpid per la ruta que va des d'estar com un llumí fins a ingressar un manicomi. És una mica això. Però jo avui m'hi ficaré a dins perquè em ve de gust i us porto a l'horòscopo. Si quieres. Wow. Música d'horòscopo, sisplau. Que, per cert, com es diu horòscopo en català? Horòscop. Horòscop. Sí, horòscop. Horòscop. Sense l'1. Horòscop. Horòscopo. No, horòscop. Tira. Vale. Bueno, començo pel meu, Virgo, que és verge en català, el que em tornaré com no acabi la puta pandèmia d'una vegada, que és l'excusa que em fico jo per no haver follat gens. Et surt l'himen un altre cop, sí, no? Sí, exacte. Sí, a mi, el de Virgo es: hoy te encontrarás dispuesto a superar cualquier conflicto que surja, procura no posicionarte en el lado incorrecto. Comencem malament perquè jo soc molt de posicionar-me en el lloc incorrecte. En el amor, tu pareja estará ahí para apoyarte, no team parella, perfecte. Y tranquilizarte siempre que haga falta. Això sí que em aniria bé que em tranquil·litzessin. Hi ha pastilles per això. Dinero, en poco tiempo has conseguido unos resultados alucinantes. Aquí anem bé perquè estic invertint en bitcoins i em va bastant bé. I després diu, no derroches a la primera de cambio. Aquí ja anem més malament. Y per últim no tenim trabajo, deberías ser cuidadoso con las palabras que utilizas, podria ser algún sentimiento. Avui he insultat a un de la feina, la veritat, que li he ferit bastant els sentiments. I salut. A més ho has fet perquè es complís l'horòscop, Sí, exacte, jo ja passa molt, entra aquí. I per últim tenim salut, deberías revisar esos dolores que te han surgido de repente. També em va genial perquè soc Cap d'elles és Virgo? No, Virgo és sí, la Quincy també. Sí, molt bé, comparteix amb tu. Vale, parella tens? No. No? Necessites tranquil·litzar-te? Sí, tio. Pues, S'està com tu, Marc. Saps qui no tranquil·litzarà? La teva parella. Que no
Diners, que resultados alucinantes últimament. Que flipes. Sí, tens molta pasta? Bueno, m'acaben de contractar un lloc que paguen tot. Treballes a un McFit. Ja no. Bueno, sí, hòstia. McFit és un lloc de fitness, no? Podeu tallar això? No. És un lloc de fitness, al Sí, McFit. Marc, ara si no seràs tu el tinc Vigo. dos curros. Però ara és pluriempleada. Ets algú del menjador de nens. No, això ja ho he deixat. Vinga, doncs ja ens ho digues. Digues. O hi ha contracte confident. No, Amazon. Toma ja. Treballes a Amazon? Sí. Mozo d'almacén. Clar que sí. O sigui, Espanya que llença... Mossa. Espanya que llença i la Quincy amb 2 feines. Vale, i per últim, en salut tens algun dolor així? No sé, però igual tinc el Covid, saps? I tu també, Està guai que ho diguis, vull que som 6 aquí a la No, però vull dir que tu també el pots tenir. Sí, jo també el puc tenir. Estem aquí. Vale, vaig ràpid, passem al nostre presentador, Libra. No eres consciente, pero a través de tus consejos podrás ayudar a alguien. Parlarem després. Avui parlarem amb Amor, hoy se llenará tu vida de discusiones poco elegantes. Procura mantener siempre la compostura. Quan arribi a casa. Vale. Dinero, tus cuentas no crecerán nunca si no pones más empeño. Estic d'acord. Claro, mola. Trabajo, esfuérzate más, aunque pienses que no puedes llegar a más, te equivocas. Mola perquè portes com 2 setmanes anant a Andorra a currar com un fill de puta. Sí, y la creixen vale, la contra. Y para últim, salud, demasiadas pesadillas por la noche, intenta llegar a casa más calmado, que és un consell pels Libra i també pels que prenen cocaïna, O sigui, sí, exacte. Jo com les dues coses, no. Vale, passem a Tauro, que diria que són... Bueno, jo tenia apuntat Romeu i Quince, perquè m'he equivocat, però doncs és el nostre tècnic Romeu. Sí. Por mucho que pienses en tus decisiones, que tus decisiones son correctas, siempre habrá alguien en desacuerdo. Amor, disfruta de los momentos felices que te da la vida. Una mica el carpe diem. Dinero, no tienes problemas financieros, tu trabajo te da todo lo que puedes esperar. No sé... No, está bien que cuatro. Sembla que no. Trabajo, no podrás tener más suerte en tu trabajo, tus superiores se han fijado en tus logros, enhorabuena, no sé qué son, pero bueno. Y salud, los años no pasan en balde, deberías cambiar algunos hábitos que te pasarán factura en el futuro. Que això vol dir menys cubata i menys porrete de marihuana, que jo crec que els haurà ser. Acuario, Cata y Agudinain. ¿Sí? Come on. La verdad se apiadará de ti en el día de hoy. Hay personas que no quieren escuchar la verdad, pero tú no podrás evitarlo. Bueno, deixem que acabi, ¿no? Sí. No, después nos diremos las verdades. La verdad os picará a la puerta. Amor, el amor está en el aire y en ti mismo. Disfruta de ese momento tan mágico que va a llegarte pronto. A tu t'ha arribat, ja, en principi. Bueno, ara està a Escòcia, o sigui que... Bueno, espero que m'arribi. En el aire, pues està volant cap aquí. Clar, exacte. I a tu, en el meu cas, a tu et va bé, aquesta? Aquesta et va bé. És que tu està bastant clavada la teva. A l'Àlex d'amor li van bé totes. Sí, això és veritat. És que fill de puta, és guapo. Bueno, va, dinero. Puede que hoy no tengas suficiente para ese capricho que tienes en mente. Ahorra y pronto podrás. No sé qué estás... Yo mi capricho lo tengo conmigo. Al meu dia a dia, tu. Tu tens algun capritxo així que t'has de pagar? Bueno, a veure, en tinc uns quants a l'AliExpress o... Home, a l'AliExpress te'l podràs pagar, entenc. Bueno, sí, però si són molts, no. Algú més gran, com haver vingut aquí avui o... Sí, per ser, això era un capritxo. Són 5 euros cada uno. Bueno. Sí, vale, trabajo. Tienes una incompatibilidad con algún que otro compañero, solucionala para que no interfiera en el trabajo. Si la tinc no me l'ha dit. No tens feina, no? No tinc feina. Doncs és difícil bueno, si la feina és la música, potser tinc un problema amb elles. Amb la Quincy? Sí. I amb la Cova? No, i que a veure, té 20 anys, o sigui... Sí, s'ha dirigit a mi. Vale, va, salut. Todo va viento en popa, no te alarmes sin motivo. O sigui, si veieu un voltet raro al vostre cos, és un granet de pus, no us ratlleu, ni res. I per últim tenim Capricornio, Cova, ¿es posible? Sí. Sí, llença. Todo va cuesta abajo y sin frenos, o al menos así te lo parece. No, és així, En realidad és la Mai millor dit, sin frenos. No, el que ens ha explicat, sí. En realidad es la negatividad que sientes la que te hace sentir tan mal y también están para el coche. Hasta a punto de plorar, nuestra convidada. Amor, ¿hoy te darás cuenta que tus sentimientos eran ciertos? Joder, esto tampoco ayuda. Tengo una ganas de trancar el vidrio. Dinero, relájate, has tenido un golpe de suerte y te ha venido estupendamente este ingreso extra, pero recuerda que todo se va rápido. O sigui, no et flipis perquè t'has trobat 2 eurillos pel carrer, no visques com una rica. Trabajo, no te precipites en tus decisiones, podrás cometer errores. És una putada, però... No, és una merda d'euros. T'està analitzant a la bèstia, vigila. I per últim, salut, alterarse no es la solución de tus problemas, mantén la calma, sobretot. És molt fort, això. No, clavat, Fantàstic. Molt fort, nois.
L'horòscop. L'hem clavat amb quasi totes. Bueno, sapigueu que ens podeu escoltar per iVoox, per YouTube, a Instagram, per I a elles també, escolteu-les. A elles escolteu-les, valen molt la pena. A partir d'aquí també ens podeu trobar a Tinder, però separadament. Fins aquí hem arribat. Moltíssimes gràcies, noies, per posar intel·ligència, cordura i descobrir-nos un grup amb molt de futur artístic i futur social. Esperem que pugeu com l'espuma. Lluiteu per tot el que defenseu i sobretot, quan estigueu allà dalt, ens promocioneu. Moltes gràcies a les tres, El Pecado i visca la Riota. La Riota, parlem més del que toca i sovint fiquem la pota.